Bueno, hem d'escoltar Me Llevo, amb una de les cançons que formen part d'aquest... Parlen Destruction. Que és bueno, la part de Medieval i Funeral d'Estado, que és la continuació de Discurso de Investidura. Que jo crec que és, no sé, una banda que s'ha de tenir en compte, o que estan fent, realment, sobretot amb el primer disc va ser molt sorprenent. Aquest agafen un camí una miqueta més de distorsió i guitarra, no? Una miqueta sí. Més... També n'hi havia tema, eh? El primer, així m'ho va explicar en David l'altre dia, era com la introducció a la crisi, no? Perquè m'ha sortit més o menys aquella època, i aquest és el que ha quedat, no? És més fosc encara que l'anterior, que ja era molt fosc. És, fa una mica la biografia del que ha quedat, sí. El funeral aquest d'estado que tot, ja m'ha portat. Doncs crec que són una de les bandes que estan fent una proposta així, a més en directe, quan poden fer realment el directe que ells volen, amb les projeccions i tot, crec que és una cosa que s'ha de tenir en compte. I bueno, però volíem escoltar, no anàvem a posar, i al final l'hem posat, doncs ja parlaré del Medievo. Pues res, ara ja fem, com es diu això? Recta final. La recta final del programa. I... bueno, estem escoltant Hip Hip Ultra! Gràcies. No, no torna a fer-ho. S'ha acabat. S'ha acabat fer-ho, eh? Bueno, aprofitem també que estem aquí al Jorge Sarabia perquè ens parli una miqueta de l'Estupendo, que bueno, que s'està encaminant i que va cap a bon port, que es diu. I del Sotabosc. Del Sotabosc, bueno... Jo tinc la sort que conec el Maurici i una sèrie de gent. Tots ens coneixem pel Macondo, bàsicament, de l'Oriol Serra, que ja no li agrada que li diguin estatus, així que això queda vetat. I bueno, l'Estupendo va ser una idea que va venir una mica inspirada pels micros oberts que feia el Maurici, però dic, mira, el Maurici també està el Profest i tot això, que era com una cosa com fer un festival de música amb concerts curtets de 20 o 30 minuts, i, però amb la idea de que a més del festival, a més de la música, que és un rotllo com de germanor, de fer un sopar, de passar-s'ho bé, un rotllo festiu. O sigui, jo de fet tinc una condició que els músics han d'anar a fer la festa. O sigui, no estem fent patxany, sinó fer festa. O sigui, el primer va anar bé, va venir una quantitat moderada de gent, però l'ambient ja va ser molt bo i el segon ja va ser molt, molt potent. Es va petar el segon, eh? Sí, el segon es va petar, estava a tope. Amb l'Antonio Baños, ahí fent l'Escarradine, fent liant-la, amb el Sant Astral, que va fer un concertàs, amb el Jerry Pilgrim també, que va ser una sorpresa, perquè ja havia vist el Profes i, pues, no sé, s'ho van passar superbé. Jo sí. Crec que és una mica el que passa ara, no? Que realment es toca per passar-s'ho bé i, no? I això mola també, no? de disfrutar-ho i al final ja, o sigui, al final ningú t'està traient pasta d'això, però almenys ho disfrutem-ho tots, no? D'alguna manera... Clar que no, però s'ho passem bé i a part que hi ha un ambient, el tema en Sotabosc ho volia treure perquè és un ambient que, bueno, són gent que ja coneixes fa anys, i no perquè hi hagi una paraula o que hi hagi una escena, ni res, perquè no, per l'Imobris és amic meu. I després dius, ah, sí, fa discos, o vam fer això documental, etc. Però jo veig com els meus amics amb qui quedem, o sigui, hi ha gent que queda per mirar el partit, o per fotre la bronça, quedem per tocar, per escoltar música, o parlar de música, i altra per altres coses, però... Bueno, però sí, també és com es crea una miqueta de circuits, no? Entre sí. Amics, fer coses, no? Al final... És a dir, cadascú fa el seu rotllo, no? Hi ha una cosa que hem d'anar tot vestit d'una manera, tocar d'una certa manera, però hi ha un rotllo que ens podem juntar tots, tocar tots juntos y revueltos, com es diu, i passant-s'ho bé. O sigui, aquesta és la idea, passant-s'ho bé. Doncs molt bé, doncs, quan tenim dades ja pel proper o...? A l'Estupendo, el que passa que és una cosa que l'estem negociant a mi al Maurici. Encara està... Es pot dir... Passat Setmana Santa n'hi haurà algun segur, però abans sí. Estàs gestionant alguna cosa, no? A veure, és un tema que l'hem de definir, perquè el Maurici m'ha dit que volia fer una cosa gran, volíem que a l'abril, volia que l'Estupendo número 3 fos la, com el tret de sortida per això. I volíem ja anar, cada cop se'l va sumant gent, i va amics, i aquesta és la idea, o sigui, que sigui una cosa molt d'amics i que si vingui gent que no el coneix, perquè ara ve tot el, o sigui, el sistema suec que no va tocar, però s'ho va passar a teta i li va dir, vull tocar, va dir, tinc ganes de tocar. I jo dic, mira, pues, pel següent et toca tu. I de fet, ara estem pensant en fer-li un videoclip al sistema suec de la cançó La La Les Llums. Estem muntant ara, estem fent ahir amb l'Anna, companya, tenim idees i fent coses i... O sigui, com fer activitats creatives, o sigui, no només tocar música, no sé, passant-s'ho bé, o sigui, la part que... A veure, a mi m'agradaria veure la cara del David quan vegi el vídeo, o sigui, no sé, sortir aquí... No sé. Bueno, nosaltres hem de dir que el sistema suec els hem vist en directe i la veritat és que és una banda que ell sol es monta uns bolos molt impressionants sí, i que té unes cançons, bueno, superaccessibles des de tots els punts de vista, però a més estan com...
tenen un treball i tal. I sí, tenen un treball, és tot molt pop. I a mi m'agrada sí. Que la música tingui aquest punt de que sigui ben treballat, és igual si surt jo salent. Però són accessibles. És molt... Però és una cosa que la pot escoltar qualsevol persona i no una cosa tan... com tu diria, com tan elitista. A mi m'agrada que tot sigui com popular en el sentit de que no que sigui patxanguero, sinó que el sentit que sigui com que qualsevol persona pot sentir i diu, mira, això m'agrada. Estupendo va passar això. Que quan, per exemple, està tocant el Sant Astral o l'Antonio Baños, hi havia un ambient molt graciós en aquest sentit, estan passant bé, o quan vam acabar cantant la Xica Yeyé en català, amb el Maurici, amb el Marc Travesset, la Puguilla Yeyé, i va quedar molt divertit, o sigui, al principi el Sant Destral havia fet el seu concert seriós, jo què sé, i el Marc, com és una de les persones que em va ajudar des d'un principi a fer l'estupendo, el Marc Travesset, sí, va ser un molt bon amic meu i no sé què, i va dir, mira, acabem aquí, i vam acabar, i aquí hi ha gent que acabava d'arribar, que no estava... assabentar el concert i la gent, no, te'n pots assabentar allà, i la gent se va ser una passada, ser molt divertit. Doncs molt bé, moltes gràcies, Jorge, i bueno, gràcies per haver vingut aquí també. A més, el programa ha sigut tot una mica improvisat. Moltes gràcies a tota la gent que ha vingut, que esteu aquí a la botiga, que guai, eh? Merci. Cançó, que en realitat són quatre, el que es diu el Macondo Medley, perquè són tota de la generació que vam sortir al bar Macondo, mític bar, el David i la Núria, que espero que algun dia podem tornar a generar una cosa similar, perquè tots saps que tot ho tanquen, o sigui que intento fer-ho el Maurici fa vosaltres també, però... i és un homenatge al Sant Estrada, al Maurici, que el tenim aquí, a l'Oriol també i al Dino Razzo, que per mi és un mega crac. Aquest home només li falta fitxar per la Warner o no sé. De fet, pel proper programa, crec que serà... De la cara, no? Sí, sí, algú que no li agradi. Mi tio, això és una mierda. Bueno, doncs moltes gràcies. Proveu una miqueta perquè estem aquí fent així. Us tallo aquest micro ara. Sí. Ospa. Ha caigut una guitarra, No, però sap greu igualment, sigui de qui sigui. Vale, doncs feu ja per aquest micro. I, bueno, com vulgueu. I moltes gràcies, Rubén Izquierdo, per la companyia, la direcció i la presentació del programa. Gràcies a Daniel Rodríguez, al Raúl Burrueco, al Edu Mató, al Maurici, a la Carme per tasques de producció, a la Nàdia, al Jordi, a Ferran, a tots els que esteu aquí. Moltes gràcies, que sin vosaltres no seria possible. No? Hasta la pròxima. Bueno, doncs, proveu a tu que vas a go. A veure, jo si està muntat ja... Vinga, dale. Sí. Macondo Medley a Ultra Local Records. Está morta, él está tan morta como está. Ella está morta, ella está tan morta como es tu Rubens. Ella está morta, los ojos brillaban como es Dels. Y es meus amics, d'un que pudeta es mor. D'un que pudeta es mor. Somrius als teus ulls, és un moment de falsedat. Somrius, somrius als teus ulls, la mentida ja arriba. Somrius, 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 somrius.
pienso en coches y chicas, todo el tiempo pienso en coches y chicas, todo el tiempo pienso en coches y chicas, no solo pienso en mí. Pienso en coches y chicas, todo el tiempo pienso en coches y chicas, todo el tiempo pienso en coches y chicas, no solo pienso en mí. Gracias.